L'Escola Municipal de Segones Oportunitats de Barcelona és un recurs socioeducatiu d'atenció integral a joves que es troben en situació d'abandonament escolar prematur. Un lloc diàfan, un lloc amable, un lloc sensible, un lloc que acull, un lloc que fa evident que el jove porta situacions complexes, però que les transforma en oportunitats. Neix l'any 2019 per garantir les oportunitats educatives a joves que han fet abandonament educatiu a la ciutat de Barcelona. La situació d'abandonament educatiu a la ciutat és greu, per tant calia un servei, un recurs que fes front a aquesta realitat. Treballem amb joves que han deixat estudis a tercer de l'ESO, segon de l'ESO, rebotats del sistema educatiu, que han patat el sistema educatiu per diferents raons. I quan arriben aquí, des del minut 1, que l'escola es presenta amb aquesta amabilitat, amb aquest tarannà tranquil, a dir, t'escoltem, des del minut 1 li donem un lloc aquí a l'escola, els joves fan un canvi totalment diferent. I diuen, ostres, potser aquí puc tenir un lloc. Doncs el primer any d'implementació de l'escola vam decidir encarregar una avaluació externa a Evalua perquè ens semblava important que algú extern validés que el servei que havíem iniciat responia als objectius de reduir l'abandonament educatiu a la ciutat de Barcelona. Veure realment si això està donant resposta real a aquest objectiu gran que és el retorn al sistema educatiu. Sabíem que les escoles de segones oportunitats estaven funcionant i funcionant molt bé tant a l'estranger com a altres comunitats autònomes. El que no sabíem és si, tal com s'havia plantejat a Barcelona, podia ser un recurs d'èxit. Un dels aprenentatges principals a partir de l'avaluació va ser acotar molt més a qui ens havíem de dirigir. I sobretot centrar-nos en aquells joves de 16 a 19 anys que tenen un perfil complex a nivell de vulnerabilitat social i personal i que també mostren el desig de tornar a reconnectar-se amb tot allò educatiu. Joves que tinguin un nivell competencial bàsic que no sigui de zero, perquè al final la idea de l'escola és el retorn al sistema educatiu o la inserció laboral. Per tant, ha d'haver un component mínim de treball fet abans. I una mica és el que hem treballat amb els derivadors, que ells entenguin realment, tant el consorci, els de serveis socials, mitjançant educadors de carrer o educadores socials, els de Degaia i fins i tot justícia juvenil. Quin és el jove o els joves que haurien de tenir una plaça en aquesta escola i poden fer itinerari amb nosaltres, ens ha ajudat a perfilar més aquest perfil de joves. Ja treballem nosaltres des del vincle, som conscients que treballem des de que és la força que li dona al jove el fet de vincular-se a l'escola a nivell afectiu també, fa que ells mateixos puguin trobar un lloc aquí a l'escola i puguin encaixar el seu itinerari i tirar endavant. Fer-ho conscientment i ficar més forces per aconseguir aquest vincle des del minut 1 que arriba el jove aquí a l'escola ens ha permès poder fer itinerari amb ells. Hem redissenyat tot i hem posat un horari d'escola de 9 a 1:30 del matí, amb diferents mòduls, per tant que li dona un paraigües més d'escola i no són horetes que vens al matí i fas apoderament. L'escola està pensada en 2 cursos, però a vegades els joves van fora sempre d'aquesta lògica de 2 anys. Per tant, si ens presentem com un lloc amable, un lloc que respecta fins i tot el temps del jove, no ens podem encaixar en anys. Per tant, aquí hem anat també aprenent d'això i tenim joves que estan fent itinerari un tercer any a l'escola. Si bé al principi ens vam plantejar l'escola com un servei de ciutat i que donava resposta a l'abandonament del conjunt de joves de la ciutat, sí que a partir de l'avaluació vam veure la necessitat d'acotar-ho molt més i fer serveis a escoles de segones oportunitats adaptades en el territori en el que hi ha més abandonament educatiu a la ciutat. I per tant, obrir una nova escola, en aquest cas al districte de Nou Barris, que és el districte de la ciutat que té els índexs més alts d'abandonament educatiu, després de Sant Andreu, que és on actualment hi ha l'Escola Municipal de Segones Oportunitats. Sí, els resultats d'aquests 3 cursos hem atès a 104 joves, dels quals 69 joves han fet retorn al sistema educatiu, dels quals 53 continuen seguint formacions dins del sistema, perquè han finalitzat una primera formació reglada, un PFI, i estan continuant tirant amb el seu itinerari. Parlant de joves amb absentisme escolar,
aquí a l'escola estem per sobre del 70% d'assistència. Són joves que venien de protocols d'absentisme i venen aquí a l'escola on la seva assistència és significativa.